Bon dia a tothom. En aquest vídeo parlaré de la traducció del llenguatge vulgar. Òbviament, al text audiovisual trobem tot tipus de registres, des del registre més elevat que podem trobar, per exemple, a documentals clàssics com poden ser els de National Geographic, fins a el llenguatge vulgar i argòtic que podem trobar a sèries de ficció i realities com per exemple, Narcos o Orange is the New Black. Bé, en aquest vídeo em centraré en alguns aspectes importants del llenguatge vulgar, de la traducció del llenguatge vulgar. Primerament, el grau i el canvi de codi i després parlarem dels calcs i l'expressivitat. Doncs bé, comencem parlant del grau. Esadir.cat és un portal molt útil pels traductors audiovisuals i a aquesta web trobem aquesta afirmació que diu: respecte a les imprecacions en anglès i el llenguatge considerat groller, la traducció n'ha de recollir fidelment el grau d'intensitat, és a dir, ni rebassar-lo ni augmentar-lo gratuïtament. Efectivament, tret que tinguem unes indicacions diferents per part del client, el que farem serà mantenir el mateix registre. Però també hem d'adonar-nos d'un aspecte important del llenguatge groller o vulgar, que és que no tot el llenguatge vulgar té el mateix grau d'intensitat. Tampoc, no? Llavors, aquí a la diapositiva teniu quatre exemples de paraules amb una càrrega semàntica similar. Totes serien llenguatge vulgar, però, com veieu, la intensitat o la possibilitat d'ofendre és diferent, no? Hi ha un grau més elevat en un d'aquests dos termes. Llavors, en principi, no podríem traduir-lo amb el mateix equivalent, no? Hauríem de trobar equivalents en un grau similar. Com sabeu, la subtitulació suposa un canvi de codi, no? Nosaltres, quan subtitulem, el que fem és traduir mitjançant el codi escrit un text original que es transmet pel codi oral. Hi ha acadèmics, professionals i espectadors que consideren que el llenguatge vulgar resulta més agressiu, més ofensiu, quan el llegim que quan el sentim. És a dir, que l'impacte d'aquest llenguatge groller als subtítols pot ser major que quan ho sentim a un doblatge. No obstant això, cal tenir en compte que ja per les pròpies característiques de la subtitulació, per aquesta necessitat de condensació, moltes vegades el que farem serà ometre parts que tinguin menys rellevància com pot ser el llenguatge vulgar, no? De manera que a vegades omitim paraules ofensives i per poder ficar el que cal ficar, el que té més rellevància al subtítol, i d'aquesta manera considerem que bé, que hi ha una compensació, no? Que si realment resulta més ofensiu aquest llenguatge a l'escrit, doncs la mateixa condensació pròpia dels subtítols farà que hi hagi una compensació perquè hi haurà menys paraules malsonants als subtítols que a la versió original. Bé, passem a la segona part, als calcs i a l'expressivitat. Començarem parlant d'una de les paraules que més es fa servir a l'anglès, no? Que seria the F-word, no? Fuck. I per posar un exemple concret, he agafat el guió de la pel·lícula del clàssic, no? De Quentin Tarantino, Pulp Fiction, i aquest guió conté 124 pàgines. Doncs en aquestes 124 pàgines tenim 169 coincidències, no? La paraula fuck i els seus derivats apareixen 169 vegades, no? És a dir, més d'una vegada per pàgina.
Clar, en anglès aquest terme és un dels més corrents i, utilitzats i s'utilitza en tot moment, no? Sense que aquesta repetició constant influeixi negativament en l'estil del text. Això és important tenir-lo en compte, no? A l'anglès no hi ha problema, no suposa un estil, l'estil de l'original no és més pobre per fer servir molt sovint aquesta paraula, però al català sí ho seria, no? Fer servir, repetir la paraula fotre més de 50 vegades en una pel·lícula, doncs resultaria carregós, no? Llavors, és important que tinguem en compte que, que tenim molts recursos i que cal fer servir diferents equivalents. Doncs comencem amb un exemple concret, que seria la traducció de l'expressió fuck you. La traducció més literal seria que et fotin, però hem de tenir en compte que hi ha un munt de possibilitats, no? Per exemple, cabró, fill de puta. Tenir en compte que cabró, per exemple, és una paraula que no estava acceptada al Diccionari de la Llengua Catalana fins el 2007. Però la llengua va evolucionant i moltes vegades, com veieu aquí a l'explicació de l'ESADIR, doncs paraules que ja estaven admeses a l'ESADIR no estaven admeses al Diccionari de la Llengua Catalana. És, de fet, també quan traduïm llenguatge groller, no, al català, hem de tenir molt en compte l'ús de castellanismes, no? Hi ha la tendència, no, al carrer a fer servir expressions castellanes, a fer servir castellanismes i, per tant, hem de decidir si nosaltres les farem servir o no, si seguirem la norma o no. Però jo crec que és important també intentar evitar els estrangerismes per poder doncs, fer servir un català més proper i més autèntic. Més opcions, malparit o bord, que són paraules més suaus que el fuck you i que hauríem de triar per context, no? També a vegades doncs, reduïm una mica aquí, però després compensem a un altre lloc. La mare que et va parir, com a altra possibilitat, o aquí veieu altres possibilitats que ens dona l'esadir.cat i que, òbviament, dependrien del context. Altre exemple seria l'ús de l'expletiu intensificador fucking, no? I tenim aquest exemple, this fucking car, i ara veurem possibilitats. Doncs començarem amb un calc, no? Aquest fotut cotxe. L'ESADIR què ens diu? Doncs que resulta artificiós l'ús de fotut com a adjectiu. Per tant, haurem d'intentar fer servir altres alternatives i n'hi ha un munt. Per exemple, aquest puto cotxe tampoc seria un equivalent adequat perquè no està recollit al diccionari de català. Bé, dic que subratllo el que vaig dir abans, no? El fet que no estigui recollit no vol dir que no el puguem fer servir, però potser no és l'opció més recomanable. Aquí teniu alternatives que sí que serien més catalanes, no? Com aquest coi de cotxe, aquest merda de cotxe, aquesta merda de cotxe, perdó, aquest cotxe de merda, aquest cotxe dels collons, etc. Bé, aquí abans estava parlant, no, d'aquesta necessitat de trobar diferents recursos per no repetir massa la mateixa paraula, però com sempre hi ha excepcions. Si heu vist Breaking Bad, segur que recordareu la paraula que fa servir Jesse Pinkman molt sovint i que acaba és ja, no, una part del seu idiolecte, de la seva manera pròpia de parlar, no? Si no heu vist la sèrie, doncs us recomano fer servir el cercador de YouTube i posar Jesse Pinkman Big i veureu vídeos recopilatoris amb escenes on el personatge fa servir aquesta paraula. Bé, com dic, aquesta seria una excepció i aquesta redundància seria rellevant i, per tant, l'hauríem de mantenir també a la versió traduïda. Bé, sobretot quan parlem de llenguatge vulgar o llenguatge ofensiu
amb una intenció còmica, perquè no sempre ofenem, no? Sinó que a vegades ofenem amb certa gràcia, doncs em sembla molt adient l'exemple de la traducció del doblatge de Bola de Drac. Bola de Drac va ser, bueno, molt important, no? Per la infància de molts de tota una generació, i el doblatge va ser bueno, molt efectiu. Fins al punt que els traductors de Bola de Drac tenen un club de fans, no? Jo vaig anar a una xerrada amb ells i realment vaig flipar. Bé, només aquí vull posar-vos alguns exemples dels termes ofensius que van fer servir i que bueno, són clarament molt expressius i també aconsegueixen la intenció humorística que hi havia a la versió original. És important també tenir en compte això, no? Que moltes vegades una traducció neutra el que aconsegueix és un text, doncs, això, neutre, com sense gràcia, no? I que per tant la tria de vocabulari que fem és molt important, no? Si necessiteu doncs, ampliar el vostre vocabulari respecte als renecs i les paraulotes, doncs aquí teniu tres obres que crec que poden ser del vostre interès. Amb això termino. Moltes gràcies per la vostra atenció.